No, ja anem nosaltres, no? Hi ha un ordre. Per la llibertat plena, per la independència. Fa 304 anys, aquest recinte del Roser va veure caure els patriotes defensors de les llibertats nacionals de Catalunya. Era l'any 1707 i la seva derrota a mans de l'Aliança Borbònica va ser el preludi del que anys més tard seria la derrota d'un sistema polític que havia permès Catalunya viure segons les seves lleis i les seves voluntats durant 7 segles. Però aquest poble no viu amb la moral de l'esclau, conformat a la servidor. 300 anys de lleis adverses, de governs hostils, d'amenaces, combats militars contra el nostre país i les nostres institucions, de pressió judicial, com la que estem vivint avui contra l'ensenyament en català, i l'espoli dels nostres recursos, que són fruit de l'esforç de la gent d'un país que té només això, la seva gent. En 300 anys n'hi ha odis contra Catalunya i els homes i dones que la conformen. 300 anys no ens han aconseguit esborrar el mapa. Avui, com sempre, bufem vents huracanats en contra del nostre país. La cruïlla es dibuixa cada cop més nítida. O fem el salt cap a l'estat propi, en el concert de les nacions europees, o en poques generacions desapareixerem. Avui, més que mai, convé que els patriotes ens sentim cridats a lluitar conjuntament, a unir voluntats, a trobar les aliances que ens acostin a l'objectiu de plenitud nacional. És per això que avui Esquerra Republicana de Catalunya, Solidaritat Catalana per la Independència i Reagrupament, hem volgut compartir l'homenatge i el missatge. En aquests moments històrics, quan Catalunya ha de decidir com vol afrontar el segle XXI que ara comença, els independentistes de Lleida apel·lem a la responsabilitat i a la generositat de tothom per salvar les legítimes diferències, treballar per bastir un projecte polític seriós i creïble que la societat catalana demana. Perquè tots ens reconeixem en l'heroisme dels caiguts del Roser i en la tasca de tots els patriotes que al llarg de 300 anys han vetllat perquè la fama no s'apagués. Ells ens han esperonat a mantenir la llengua, la cultura i les institucions, i ens han ensenyat que amb l'orgull i l'ambició nacional i la nostra tossuda universalitat, sense necessitat d'intermediaris, vencerem aquesta batalla contra la dissort de la pàtria. I aquest 2011 hem de recordar la figura de Víctor Torres, que el 19 de juny ens va abandonar, però que ens llega un exemple de fermesa i d'honestedat, i que ens mostra que cada moment té la seva lluita i que no s'hi val defallir. Hem de retre honors i rescabalar el nostre deute envers el Sigomell, com els patriotes que van caure el 1707 en aquest recinte van pagar un preu molt alt per no renunciar al seu país i als seus ideals. Avui, com cada dia nacional de Catalunya, en homenatge aquí, al Roser. El millor record que podem tenir per a ells és tornar aquí any rere any, fins que el poble català restableixi el seu lloc al concert de les Nacions Lliures, havent estat històricament, com solemnement va afirmar Pau Casals davant de l'ONU, la més gran nació del món. El millor homenatge sigui la lluita fins que els països catalans recuperin els regnes del seu destí com a estat lliure d'Europa. Visca Catalunya lliure! Visca! Visca els països catalans! Visca!